L'any 2009 vam constituir Fotologístics. La nostra idea era crear una empresa de serveis als fotògrafs de natura que subministrés els millors hides per les espècies més emblemàtiques de la fauna ibèrica amb tots els requeriments que tenim els fotògrafs. I un punt clau era seleccionar el millor vidre espia. En aquells moments vam sentir a parlar de Vents Maté, que feia servir uns vidres que permetien veure i fotografiar sense ser vistos. Aviat vam tenir referències d'aquí. José Benito Ruiz va utilitzar-los amb èxit aquí a la península. El principal avantatge de fer servir vidre és que la persona que hi ha dins el hide pot moure l'objectiu lliurement sense que es vegi cap canvi a la part exterior. A banda, ajuda a insonoritzar. Però no tots els vidres són iguals. Nosaltres vam fer una investigació a fons per tenir els millors vidres pels nostres hides. Quin gruix hem de seleccionar? Com més fi millor? Sí, però per sota de 4 mil·límetres ens hem trobat que poden donar petites aberracions cromàtiques i petites flexions que ens poden deformar les imatges. Els vidres que escollim no tenen làmina adhesiva, és un tintat. Quina mida de vidre hem d'escollir? Depèn del que vulguem fer. No és el mateix que fem fotografia en un posader que fer fotos en vol. Si volem fer fotos en vol, necessitarem un vidre més alt, però amb un vidre de 35 o 40 centímetres d'alçada és suficient per fer fotos d'ocells en posaders. Perquè el vidre funcioni, l'interior del hide ha de ser fosc. Hem d'evitar també que la llum directa del sol toqui el vidre, ja que deixaria de funcionar. Un cop el vidre està instal·lat, hem d'evitar tocar el vidre per la part de dins, ja que si ho fem amb un paper o una cosa blanca, es podria veure des de fora. En cas que vulguis aprofitar la nostra experiència, t'oferim el servei de venda de vidres a mida. Com ho fem? Envia'ns un correu electrònic amb les mides i les peces que necessites i nosaltres et farem un pressupost. Tingues present que les peces de més d'un metre són difícils d'empaquetar i difícils d'enviar. Empaquetarem els teus vidres per un enviament ben segur i te'ls farem arribar a qualsevol lloc del món. O els pots passar a recollir pel nostre taller. Vols aprofitar la nostra experiència de tots aquests anys? Posa't en contacte amb nosaltres i en parlem.